Molt bones, me dic Valer Gisbert i primer de tot volia donar les gràcies a la Biblioteca Marceli Domingo per esta iniciativa, per este qüestionari de més a prop i seguidament presentar-vos així ràpidament el meu últim poemari que ha sortit de la mà d'Onada Edicions, el poemari d'Eix, que compta amb les il·lustracions de Marta Viladric, en el pròleg de Rafael Fabregat i que el podeu trobar a qualsevol de les vostres llibreries. I ara seguidament contestaré el qüestionari que em fan des de la biblioteca i que em pregunten que quin llibre he llegit durant el confinament. Durant el confinament he llegit Les pomes daurades del sol, de Ray Bradbury. Són una sèrie de relats independents de ciència-ficció i també de molta emoció, que jo des d'aquí us recomano, i també molta altra documentació solta, perquè com ha passat segurament en molta gent, doncs m'ha vingut una paranoia, una idea nova per a una nova novel·la, i bueno, espero que algun dia sigui una nova novel·la i estic llegint coses soltes també per a documentar-me. Quin llibre no t'has acabat mai? Doncs pues no em vaig acabar Frankenstein, de Mary Shelley, i mira que segurament és molt bo i després ho vaig poder comprovar al llarg del temps, però al principi, quan era més jovenet que el vaig llegir, pensava que seria molt de terror i no era així, i se'm va fer feixuc en aquell temps. Quina música escoltes d'amagat? Escolto música rock, música pop, música crossover, música pop rock, escolto electrònica, escolto clàssica, depèn de l'estat d'ànim, perquè crec que tota la música és bona, és una teràpia i una inspiració constant, no? Quin personatge de llibre o ficció t'agradaria ser? Pues, això que vaig a dir és molt friqui, en soc conscient, però jo també sóc friqui, en la qual pues, a l'ataque. M'agradaria ser qualsevol personatge de Bola de Drac o estar dins de qualsevol TVO de Bola de Drac, perquè quan vaig descobrir els còmics, i la sèrie, evidentment, pues, bueno, pues, ne vaig ser, i en soc friqui. Què estàs llegint ara mateix? Ara mateix estic llegint, com us deia abans, una sèrie de relats de natura, de geografia, de coses de casa nostra, de tradicions antigues, de molt de costumisme, també de mitologia grega, també de mitologia nòrdica, un diferent pupurri per a aquesta proposta que estic creant, no? Recomana un llibre, una pel·li i una cançó. Un llibre recomanaria Poemes de Constantinos Cavafis en la traducció de Carles Riba, una pel·li Langosta i una cançó Nearlight d'Olafur Arnalds. En quin llibre t'agradaria viure? En qualsevol llibre que emana emoció i que els personatges senten moltes coses, en la qual estic dient que crec que m'agradaria viure en tots els llibres, no? Has comprat alguna vegada un llibre per la seva portada? Sí, he comprat un llibre per la seva portada, i més si són novel·les gràfiques, però un llibre també, i botelles de vi moltes per la seva etiqueta. De quin llibre dels que et van obligar a l'escola tens un bon record? Pues tinc un bon record de Porta Falsa, de Dietrari Secret. Bueno, no he de dir un, Porta Falsa mateix. A la platja, bany o lectura? A la platja, bany. Paraula preferida, llibertat i totes les seues variants i significats, clar. Una ciutat que t'encanti? Barcelona m'encanta, m'agrada molt perquè té molts contrastos, té molta llum i té diferents coses en un espai reduït. Quin llibre t'agradaria haver escrit? Pues a mi passa que jo xalo tant llegint que després admiro tant a la persona que ho ha escrit, si el llibre m'ha transportat i m'ha fet viatjar, que mai he tingut la sensació de voler escriure aquest llibre. Ans al contrari, a mi me passa que admiro més el treball d'aquella persona i no existeix, no tinc aquesta sensació, aquest sentiment de possessió cap al llibre en qüestió. Al contrari, ja et dic, m'agrada sentir l'emoció que m'ha despertat en mi i descobrir-ho. Truita de patates en ceba o sense? Truita de patates en ceba i sense tot el que sigui omplir butxa i fer efecte hormigonera. Jo, encantat de la vida. I bueno, res més, hasta aquí, i espero que ens veiem aviat i que puguem seguir la nostra vida normal i molta força. Gràcies.